Festa que des del Centre Municipal de Cultura Popular de Sant Andreu, que Déu guardi per molts anys, fem en aquesta tarda del dia 5 de març de 2014 davant de la Casa de la Vila i en commemoració de l'enterro de la sardina. Per motius de màxima urgència, les autoritats habituals s'han hagut d'absentar, ens demanen les seves disculpes, però amb la seva representació tenim a la senyora Cristina que farà el honor. Abans de començar la lectura del manifest, i ja que la Cristina ens ha fet els honors, li voldríem fer entrega d'un obsequi per tal que o bé ho entregui al senyor regidor del districte o bé s'ho quedi ella i s'ho porti cap a casa. Molt bé. Què di, home? Ábrelo. Dile un momento. Venia a avisar la teva mare. Com que avui és l'enterro de la sardina, no podia ser una cosa més adient. Un mòbil. Una llauna de sardina. Una llauna de sardina. Aquí, posa. Bé, i ara farem lectura del manifest. Diu així: la nostra colla estimada, la que és més agermanada, aquest i cada any a Sant Andreu pensa fer una gran diada. I amb aquest noble motiu, mitjançant aquest pregó, té el gust de convidar a la gent del poble, autoritats, altres bestioles i tothom qui vulgui estar. Quan el gloriós carnaval fineix la gran gatzara, sortim plegats al carrer en solemne processó, pregant per sa ànima. Les llàgrimes com un càntir que dels ulls enragen són com perles del cervell amb moscatell transformades. Nostres olers seran ais i nostres rialles esdevindran flors. I tot nostre sentiment serà, en lloc d'humor, sols, sal, vinagre i tristor. L'enterro de la sardina serà un acte memorable. No li mancarà taüt, capellans, ni músics ni guàrdies, ni torxes, ni notari que doni fe, ni escolanets, ni cantaires. De la plaça de Can Galta surt nostra caminada, amb la sardina ben encaixada. Cap trist, cua pensida, lluances i plors, per Campeny fan la baixada. Xino-xano que porfila, amb les autoritats totes al balcó, lliurem el cos erm de la víctima i llegim aquest pregó. I si no hi són, ells s'ho perden. Altra feina deuen tenir, però que pensin que és el poble qui marcarà el futur de venir. Passarem per carrers i places, totes elles del nostre entorn. Anunciarem a veïns i veïnes que arriba l'època de la tristor. I podríem enterrar-la sota terra, en una caixa o en un caixó, però farem un pa amb tomàquet i ens la fotrem com a bacons. Esperem, doncs, andreuencs i distingides andreuenques
que us dignareu a seguir la nostra passejada nocturn macabra, perquè si no, penedits quedareu. Paraula. A Sant Andreu de Palomar, dia 5 de març de 2014, enterro de la sardina. Fem una mica més, volem?